El Servei de Vigilància de la Cala del Moraig acaba de rebre l'alerta. Hi ha un accident en la cova dels Arcs. Un menut ha caigut dins la cova quan caminava pel penya-segat. La víctima ha caigut des d'ací, des d'este forat, cap a la cova a una alçada d'uns 10 metres. Té politraumatisme, està conscient, però les cames no li responen. Pues es un niño posiblemente politraumatizado. Yo he llegado allí, en principio estaba consciente, estaba orientado, ¿vale? Estaba un poco obnubilado, ¿vale? Con una posible fractura abierta en miembro inferior derecho y nada, bueno, y en principio pues nada, pues a todo paciente politraumatizado hay que ponerle oxígeno. L'infermera reconeix el menut, li pren les constants i fa una valoració exhaustiva abans d'immobilitzar-lo amb l'ajuda dels companys del rescat. En este caso yo me coloco en la cabeza, sujeto la cabeza, que es una de las partes más importantes, intentando evitar que una lesión que ya pueda tener vaya más, y la enfermera ya comienza, digamos, esa parte de vamos a colocar una férula, vamos a inmovilizar aquí, vamos a inmovilizar allá. Yo en principio, sabes, con mis conocimientos puedo ver cómo se encuentra el paciente y si está inconsciente, si está consciente, cómo movilizarle, cómo inmovilizarle, cómo hay que tratarle. Lo más importante que es cabeza, cuello y tronco completamente inmovilizado, entonces yo me he encargado de montar una instalación para subirlo con seguridad por esta pequeña rampa de aquí y ya extraerlo a la enfermería. Tot està ja preparat per a l'evacuació, un camí gens fàcil, ja que l'equip de rescat ha de travessar un barranc amb aigua. Així, la coordinació és l'únic camí per a garantir un rescat segur. Pensa, pensa. Una, dos, tres. Vale. Muy bien. Coger la mesa. Vale, paramos. Parad. Parad. Vale, tensado, ¿eh? Sujetando, tensamos, miramos los pies. Una vegada a la infermeria, l'infermera li col·loca una via al pacient i li torna a prendre les constants abans de l'arribada de l'ambulància. És un simulacre d'un accident que podria passar en qualsevol moment. La Cala del Moraig és una de les platges més visitades de la Marina Alta, un paradís únic cobert de penya-segats, tan atractiu com perillós si no respecta la seva orografia. És, la orografia és la que és i la tenim massificada. Ve molta gent i el que volem és estar tranquils i que la gent estigui tranquil·la, donar-los un bon servei. De les 47 platges de la comarca només està compta amb servici d'infermeria. Los servicios sanitarios, como dije antes, van muy saturados y dependiendo de ellos la respuesta es muy larga. De esa manera la respuesta es inmediata y salvamos vidas. Salvar vides quan el temps és vital en un enclau llunyà de poblacions amb grans dotacions sanitàries.